Bueno, com heu vist, el títol de la xerrada o conferència que faré és Cristòfor Colom, terciari franciscà i noble belònida. I també avui es fa aquesta conferència perquè hi haurà la presentació de l'espai Cristòfor Colom que es crearà aquí a la Biblioteca del Cercle Artístic de Barcelona. De moment es començarà amb una sessió de 60 llibres i ja us explicaré al final el projecte que tenim. Per què parlo de terciari franciscà? Entre altres coses perquè era franciscà. I quan es va morir, el seu enterrament, es va fer vestir amb un hàbit franciscà. El mateix va fer Cervantes, també. Què vull dir amb belònida? He ficat 3 escuts perquè per mi els belònides tenen un símbol identitari que són els 4 pals vermells sobre fons daurat. Això no ho ensenyen a les escoles oficials. Per això jo em considero que explico coses heterodoxes. Ho anirem veient al llarg de la xerrada. Els franciscans, tots sabeu que eren un orde religiós que es va fundar al segle XIII per una persona que es deia Giovanni de Pietro Bernardone, no es deia Francesc. Francesc s'ho va posar com a nom adoptiu. Qui eren els belònides? Els belònides foren una dinastia d'origen got, descendents del comte Beló I de Carcassona, això està a Occitània, encara que actualment està tapat per França, i era avantpassat avi de Guifré el Pilós. Ens diuen el Pilós, però el seu nom era el Belós. Com veureu al llarg del que estic explicant, lo belònida sempre no, des de fa un temps s'ha tapat. No solament a Europa, sinó també a Catalunya, i pels mateixos catalans han tapat això. Barcelona no té cap monument a Guifré el Belós, ni té cap avinguda als belònides. Curiosament, a Madrid sí que hi ha un monument. A Guifré allà li diuen el Belloso, ho escriuen amb W. Quan jo parlo dels belònides, quan he estudiat això, ho he remuntat a través de la història, d'un fil històric, fins a la Bíblia, fins a un capítol que parla de la maledicció de Noè. Jo us convido, no m'ho invento, podeu agafar la Bíblia, el capítol 9, versícle 25, i veureu que Noè va maleir a una persona a ser esclau, o sigui, dependent, no volia que fos independent, de l'altre germà. Això està relacionat amb el temple de Salomó, i jo he fet un estudi que es pot veure des de la maledicció de Noè entre semites i camites arriba fins a Salomó, de Salomó es divideix en 2 parts, Jeroboam i Roboam, i arribes fins als reis de la corona d'Aragó. D'això és el que estem parlant. I després veurem que Colom era noble, i jo identifico a Colom amb aquesta dinastia. Ho anirem veient al llarg del que vaig parlant. I també veurem una cosa. A l'origen d'aquest pensament hi ha 2 concepcions de la divinitat. Javé i Baal. De moment, quedeu-vos només amb aquests 2 noms, perquè després veureu que surten en algun altre lloc. Que els 4 pals són un símbol belònida i són un símbol català està representat a les llegendes catalanes i un quadre del Claudi Lorenzale. Un altre quadre del Pau Béjar. Els 4 pals es van restituir i formen part d'una llegenda molt antiga amb el significat que ja us he dit, segons el meu criteri. Se representen els 4 elements de la naturalesa: aire, aigua, terra i foc. Al respecte d'això, jo he fet un llibre que està distribuït en aquestes 4 parts, que precisament en aquesta distribució està el secret que no puc dir. A la segona part presentarem aquest espai i us convidarem a estar en contacte amb nosaltres, amb les tertúlies i les activitats que farem. L'any 2009 jo vaig fer una conferència aquí al Cercle que es va dir Cristòfor Colom, informació general, documentació, proves científiques i sentit comú. Vaig parlar de moltes coses i avui no us en parlaré de cap d'aquestes. Afortunadament, el president del Cercle va fer gravar, com ha fet avui, la conferència i es podrà veure, la podreu consultar amb aquest fons documental que es crearà aquí al Real Cercle Artístic.
Jo vaig parlar de Colom i el seu nom i cognom, on va néixer. És curiós, però Colom és la persona d'aquest món que ha nascut a més llocs. I al final veureu que se n'ha descobert un altre que el comentarem. Gènova, Portugal, Galícia, Catalunya, Barcelona, Mallorca i Visc. Bueno, ha nascut a molts llocs. Vaig parlar de la seva carta que està signada com a Colom. Vaig parlar del llibre de Lluís de Lloa, que per mi és el millor que he llegit sobre Cristòfol Colom, perquè, entre altres coses, el va relacionar amb Ramon Llull, un altre franciscà. He parlat també que alguns diuen que era jueu convers, i la pregunta que jo faig és: quan un jueu es converteix al cristianisme, què pensava ahir i què pensarà demà? Perquè aquesta és la qüestió. Què pensa i què ha deixat de pensar? Vaig parlar dels viatges, vaig parlar de Montserrat, vaig parlar d'una verge negra que hi ha a Bogotà, però al final de la conferència jo vaig plantejar una hipòtesi. La hipòtesi era que Colom, diuen que quan tenia 15 anys va viatjar amb un oncle seu que es deia Casaneuf Colom, que era gascó. La capital de Gascunya en aquella època, i potser ara també, era Bordeus. A mi em va fer gràcia perquè quan va acabar la conferència va vindre una persona i em va dir: Jordi, ha estat molt bé tot el que has dit, tota la informació, però això que dius que vols buscar Colom per allà a Gascunya, no perdis el temps. Que Colom és un cognom català, no existeix en cap més lloc del món. I li vaig donar les gràcies pel consell i me'n vaig oblidar. Però ara fa 2 anys, amb un amic vam planificar d'anar a Bordeus a fer un viatge, no pensant en Colom. El que volíem anar és a veure una duna, unes coses molt boniques. Jo no pensava en Colom. I em va dir: Jordi, t'encarregues tu de buscar l'hotel? I jo, encantat de la vida, vaig buscar hotels i em vaig trobar un hotel que estava a la plaça Raimon Colom. I vaig dir: vaja, què és això? I vaig anar a parar a una pàgina de l'Ajuntament de Bordeus, on deia xifs jurats, més o menys batlles. Resulta que a l'any 1220-27 hi havia de batlle Guillem Colom, Amarieu Colom, Guixep Colom, està ple de coloms. He ficat el mapa d'Occitània a la bandera d'Occitània, perquè era Occitània i és Occitània, encara que actualment molta gent li diu sud de França. Mireu quants coloms que hi havia. No he pogut fer aquest viatge per la pandèmia, però amb aquest amic hem planificat d'anar-hi la primavera que ve. Però el curiós és que hi havia 2 alcaldes que es deien Casanova, que se suposa que és el nom de l'oncle que Colom havia viatjat. També és important que sapigueu que al segle VIII el comte Guifré el Veloç va anar a fer una gran batalla a Bordeus per guanyar el gegant Rollo, o sigui que hi ha un fons. I dit això, començo ara a anar una mica de pressa fins al final, que em tornaré a aturar. Farem un viatge, 13 anys, farem un viatge i passarem per uns pobles. Abans de començar el viatge vull fer-vos una reflexió sobre la pel·lícula Matrix. Crec que alguns d'aquí heu vist aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula hi ha 2 concepcions de la realitat. Hi ha un personatge que es pren una pastilla vermella, personatge que es diu Thomas Anderson i té un pseudònim que es diu Neo, que viatja a Sion, en català Sió. I hi ha un agente Smith, he ficat agente en castellà i no ho he fet, ho he fet expressament perquè a vegades, perquè se t'entengui bé quan parlis català, alguna paraula l'has d'escriure en castellà o espanyol. L'agente Smith és el que li està fent la punyeta i no deixa que es conegui la veritat de Sion. I quan parlem de Colom, aquesta doble realitat és present. Però no solament la doble realitat és present, sinó que Sion està relacionat amb Colom. I per mi és el més important de Colom. El més important de Colom no és on va néixer, que sembla que hi ha molta gent preocupada amb això, o si tenia els ulls blaus o marrons, o si tenia el nas curt o llarg. No. El més important de Colom, ell ho va deixar escrit en un llibre. Aquest llibre es deia Sion, aquest llibre es deia La muntanya de Déu, Sió, però el títol complet era Llibre o col·lecció d'autoritats dites sentències i profecies de la recuperació de la Santa Ciutat Jerusalem i de la muntanya de Sió. Què és aquesta muntanya de Sió? Aquest llibre va ser copiat pel seu fill. Alguns diuen que el va escriure Colom, no és veritat. Colom no va escriure castellà i molt menys espanyol.
El seu fill, que havia nascut, diuen, a Còrdova, aquest sí. I és curiós, i al final és del tema que parlarem, ho va escriure en companyia d'un amic monjo que es deia Gaspar de Gorritio. Veureu que és molt curiós, perquè fa segles que estan buscant aquest Gorritio a Novara, Itàlia. Després veureu uns raonaments que es posaré, potser, crec que per primera vegada. La subida al Monte Sion era el llibre best-seller dels franciscans a l'edat mitjana. I estava escrit per uns monjos franciscans que havien estat al regne de la Corona d'Aragó a Sicília. Allà s'hi parlava català. A la Corona d'Aragó s'hi parlava occità, català i basc. No s'hi va parlar castellà fins després dels Tres Tàmara. Però fixeu-vos que aquestes idees dels franciscans del segle XV, que a més es reunien a Gandia, que jo sàpiga s'hi parlava i encara s'hi parla català, aquest llibre tan important, que era el llibre de lectura dels franciscans i dels erasmistes i dels protestants catalans també, va ser prohibit i desapareció d'Espanya. Curiosament va aparèixer 400 anys després, com Colom veureu després, a Portugal. Què hi havia a Portugal? Ara ho veurem. Però tingueu present que tot el que a mi m'interessa de Colom està en aquest llibre, perquè per mi Colom té una mística al darrere, i això és el que ens amaguen. I això és el que ens amaguen amb falsedats i tal, adulterant i pervertint tot el que hi ha. Però aquest simbolisme té relació amb l'escala, perquè aquesta muntanya de Sion se representa amb una escala. L'escala de Jacob, l'escala de Ramon Llull, l'escala de Sibiuda i l'escala de Pujols. Aquí a Barcelona, aquí a prop d'on estem, al Real Cercle Artístic, hi ha el carrer Montsió. Aquí hi havia el convent dels franciscans de Barcelona. Hi havia un altre. A Esplugues de Llobregat hi ha el monestir de Santa Maria de Sió. Hi ha una representació amb 15 graons també. Nostra Senyora de Montsió, la podeu buscar per internet, està en molts llocs relacionats amb franciscans. I tenim un topònim que és la vall del riu Sió a la Segarra, Lleida. Aquí, si al final ens dona temps, i feu memòria, si no me'n recordo, us vull explicar una anècdota molt curiosa. Aquesta experiència que us he explicat abans del túnel que connecta aquest món espiritual de Sió amb el món material la va descriure molt bé en l'art Dante i el Bosco. I com estem al cercle artístic m'ha semblat que havia de fer un parèntesis, obrir-ho i comentar-vos això. L'ascensió, pujar l'escala. Dante especifica que hi ha un punt a l'extrem que irradia llum, més enllà del món físic. I va fer aquest quadre. La pujada o ascensió a l'Empiri. He ficat la bandera de Pisa, de Toscana, i la bandera d'Occitània. Jo no ho sé vosaltres, però jo els hi trobo una certa semblança. Com que he estudiat el tema, us puc dir que té més que semblança. El Galileu Galilei era d'aquí, de Pisa. L'altre quadre és aquest, no?, del Bosco, que molts es pensen que el Bosch és un nom català, però era de Flandes. Dit això, ara sí que entrem en el viatge. Parlarem, en el temps i en l'espai, parlarem del 1485, Palos de la Frontera i Jerez de la Frontera. Jerez de la Frontera, el seu nom, en temps dels romans, era Ceret. Jo he estat en un poble que es diu Ceret, aquí al Pirineu. El 1492 parlarem de Granada i Barcelona. Parlarem de Granada perquè de Barcelona, segurament al final, quan acabi la conferència, en parlarem una mica més, ja que tenim entre nosaltres una persona, una novel·lista, que ha fet una novel·la sobre Colom i Barcelona i li demanaré si ens pot dir algunes paraules. El 1502, Colom va escriure aquest llibre de les profecies a Sevilla. I al final parlarem del que us he comentat, de l'espai aquest de l'espai Colom que farem aquí al Cercle Artístic. El 1485 ja hem trobat un personatge que ha passat a la història amb el nom de Cristòfol Colom. Va aparèixer per primera vegada en un poble que es diu Palos. Alguns diuen que aquest nom de Palos té alguna cosa a veure amb el Pals de l'Empordà. Jo també ho penso. Però ho penso pel que ara anirem veient. Diuen que tenia uns 34 anys i que venia de Portugal amb un nen de 7 anys. I
Aquest és el monestir de Santa Maria de la Ràbida. Tots els monestirs belònides porten el nom de Santa Maria, i això és important. No hi ha cap monestir de rei belònida que porti el nom de Javé. Tots porten el nom de Santa Maria. Fins i tot les catedrals d'Europa, totes porten, i això té un significat. Aquí jo vaig anar-hi, hi ha el molle de les Caravel·les. Han fet una mena de parc temàtic, on podeu veure barcos. Cada dia hi ha 550 persones de mitja que passen i els expliquen que aquí llegó Cristóbal Colón. Jo només arribar vaig veure l'audiovisual. I a l'audiovisual que vaig veure diuen això. Llegó Cristóbal Colón, a més ho diuen amb un tono que dius, ostres, quina fe presència, això, no? Llegó Cristóbal Colón vestido con su hábito de terciario franciscano, en compañía de su hijo de 7 años, al monasterio de Santa María de la Rábida, procedente de Portugal. Le recibieron los frailes franciscanos Juan Pérez y Antonio de Marchena. Fins aquí tot molt bé, no? Però llavors t'expliquen que Colón, li diuen Colón, nació en Génova. Si va néixer a Génova, no es diria Colombo, no? Itàlia. Génova era una república independent, no era Itàlia. Era fill d'un comerciant que venia teixits i també diu que venia vins, que va anar a Portugal a vendre. I allà es va casar amb uns diuen amb una dona molt rica i altres diuen amb una princesa. Allà va aprendre a fer mapes. Va presentar un projecte al rei de Portugal, no li va fer cas i se'n va anar al monasteri de la Ràbida. Això és el que diuen oficialment. I allà va arribar i va dir que es volia entrevistar amb la reina Isabel de Castilla, això és el que jo vaig sentir allà. I llavors va parlar amb el fraile Marchena i et diuen que hi havia molts navegantes i t'expliquen un Martín Alonso Pinzón i que van a veure la reina de Castilla i por Castilla i por León, Amèrica descubrió Colón. Toma ja. Això és el moll de les Caravel·les. Hi ha aquests barcos, aquí no és un port de mar, això són aiguamolls. I de cop hi ha un barco d'aquestos, Santa Maria, que hi ha aquestes banderes. Com podeu veure, hi ha la bandera del Regne de Granada, que s'havia conquerit feia poc, aquestes 4 pals vermells, que jo dic que són belònides, i no entro en les discussions de si eren Aragó, si eren comtes de Barcelona, si eren el rei de Provença, per mi eren belònides, jo no entro en aquestes discussions. Això és el de Castilla, i aquest és el regne de Sicília. Aquest regne de Sicília ostentava el títol de rei de Jerusalem. I quan entro al Camarot de Colom, en lloc de trobar-me la bandera espanyola, la bandera castella, em trobo que hi ha aquest escut. No hi ha això. Hi ha això. Això no és l'Espanya que ens han fet creure. Això té un altre significat. Bueno, el cas és que jo em vaig preguntar, en quina llengua parlava Colom quan va entrar? Perquè el monjo aquest de Marchena, quina llengua devia parlar? Perquè és molt curiós. Allà no parlava en genovès, no parlava en italià. Va a Portugal a vendre coses. Allà devia aprendre portuguès, perquè si no, jo no puc anar a vendre en un lloc si no entenc la llengua del que m'ha de comprar. I quan va arribar aquí, quina llengua parlava? Però mentre pensava aquestes coses, vaig estar fent raonaments. A veure, un comerciant de Gènova que va a vendre teixits vins a Portugal, com hi va anar? Caminant, va anar per la muntanya. Per Madrid no va passar perquè encara no existia. Això de Madrid ja en parlarem, i amb molt de gust. Tinc un amic meu que viu a Madrid i a vegades m'envia notícies. Mira, Jordi, quines mentides que diuen de Catalunya aquí a Madrid. És que Madrid no és Madrid, Madrid és Madrix, me diu. I alguns penso que li donen la raó. Bueno, doncs no sé, però jo penso, a veure, si era navegant, lo normal és que agafés el barco i que vingués per aquí, passés per Barcelona i digués, els catalanes, esto no, i igual va passar de llarg, no? És el que València, i va anar aquí a vendre teixits i botes de vins aquí. Els que sou d'aquí comerciants, i sé que en sou alguns que teniu empreses i sou negocis, vosaltres sabeu la quantitat de teixits, de camises, el que sigui, i de vi que havia de vendre perquè li sortís a compte. Però, curiosament, en aquella època, la corona d'Aragó ja comercialitzava per tota la Mediterrània. I és molt estrany que si va sortir de Gènova a vendre no passés per aquests ports de la corona d'Aragó. Però, bueno, va anar a Portugal. Llavors, de Portugal, va vindre aquí, a Palos de la Frontera, que és el primer lloc que va aparèixer, no?
Ell volia anar a Valladolid a parlar amb la reina de Castilla. La cort estava a Valladolid. Fixeu-vos el nom de Valladolid, avui no hi puc entrar, però es diu Valladolid. No es diu Valladolido, es diu Valladolid. Vall, no valle. I ol vol dir riu. I això, en català, Valladolid té un sentit, en llengua ibèrica vol dir un lloc humit. Ol és riu, i a Valladolid hi ha diversos rius, és una terra de rius. Però bueno, deixem-ho estar, aquí no hi entrem. El cas és que jo no acabo d'entendre que si volia anar amb la reina que està a Valladolid, vingués aquí a Palos a parlar amb un franciscà, llavors, perquè no hi anava directament. El bo del cas és que em vaig imaginar aquesta conversa. Li va dir, mira, que... Bueno, en quina llengua devien parlar, no sé. Anem a fer-ho que fos en castellà, que no va ser, però bueno. Mira, que yo soy Cristóforo Colombo y quiero ir a ver a la reina porque le quiero presentar un proyecto. Y el monjo aquí, el franciscano, iba a decir, ah, pues bien, pero ¿por qué vienes aquí? No, porque es que como me han dicho que tú eres el... Perquè es veu que era el confessor de la reina. 14 hores de viatge per anar a confessar, no sé quantes vegades ja anava al cap de l'any. Y me decía, bueno, pues nada, yo te presento cuando vaya y mientras te esperamos, quédate hospedado con tu hijo en casa de unos amigos. ¿Y quiénes son estos amigos? Claro, y digo, hombre, según qué amigos yo no voy. No, el duque de Medinaceli. Ah, bueno, si es el duque de Medinaceli, yo como soy un vendedor de vinos, pues sí, en aquella època no hi havia classes socials. El que passa és que a Portugal sí que hi havia una dinastia belònida perquè els reis de Portugal estaven relacionats amb Isabel d'Urgell, que havia nascut a Balaguer. És curiós, no? Però això no ens ho expliquen a la història. I jo, és una d'aquelles coses que tinc que passar per alt. Però fixeu-vos que al monestir de la Ràbida hi havia hagut el culte al déu Baal, a l'època dels fenicis. Els romans van ficar el culte a Proserpina, però és que anteriorment se li deia la penya de Saturno. Totes aquestes coses zodiacalistes són les que jo relaciono amb aquest déu Baal, no amb els sacrificis de nens que ens fan creure certes enciclopèdies. I aquí s'hi van establir monjos franciscans a l'any 1261. 1261. I jo vaig analitzar a veure aquest monjo Marchena d'on era, no? I bueno, aquest home devien parlar castellà, a veure d'on era. I vaig buscar el poble de Marchena. Marchena és un poble que està entre Palos de la Frontera i Sevilla. I vaig buscar Marchena i em va sortir un escut. Jo no sé el que veieu vosaltres, però jo aquí veig la bandera dels 4 pals vermells sobre fons groc, que en aquella època estava associada a la llengua basca, a la llengua occitana i a la llengua catalana. No, aquí no hi ha res de castellà. I León és una paraula occitana, però això no m'hi puc estendre més. El cas és que després vaig anar a buscar la família Medinaceli, que el va hostatjar Colón perquè va dir, home, a mi me gusta esto de los vinos, vente a casa que vamos a discutir de vinos, que... Bueno, Isabel de la Cerda, que va ser la primera Medinaceli, va néixer a Sevilla el 1321, però Sevilla era un regne, no era una província de Castilla, era un regne, igual que Jaén, igual que Granada. Aquest era un Medinaceli, Ponce de León. Jo també hi veig la bandera de Catalunya o d'Aragó o de la Provença, no? La Belònida. Aquesta Isabel es va casar amb segones núpcies amb un que era de Bearn, és Bordeus. El seu símbol és el toro. El bou és el símbol de la dinastia del fill de Salomó, Jeroboam. I a més està relacionat amb aquella cosa de Moisès o Sinai. I després, els de la Cerda, hi ha un tal que és conegut Luis d'Espanya. Jo no sé qui li ha ficat aquest nom de Luis d'Espanya, perquè ell va néixer a la Provença, a la Mot de Ron, i es va fer enterrar a l'abadia de Sant Gils, que està a camí de Montpellier, que és on va néixer el Jaume I el Conqueridor. O sigui que va néixer aquí, es va fer enterrar per aquí, però li diuen Luis d'Espanya, i no diuen res que sigués occità. I ara som a Jerez de la Frontera. A Jerez de la Frontera, que ja us dic que es deia Xeret, a l'any 1272, la patrona i la catedral, que jo hi he estat fa un parell d'anys, està dedicada a Nostra Senyora de la Mercè. I allà encara la conserven negra, que és tal com era originalment. I com podeu veure té els 4 pals i la creu. Ara li han ficat l'escut de Castilla, però
Aquí, segons diu el Boletín del Santuari de Nuestra Senyora de la Merced de Jerez de la Frontera de l'any 1949, va ser rebuda l'any 1272, 54 anys després d'aparèixer a Barcelona Jaume I, l'occità Jaume I, i va ser aclamada per tothom. Jo no m'imagino els castellans aclamant a la patrona de Barcelona. Per tant, qui vivia allà? Quina llengua parlaven allà? I ara ja ens anem a Granada. Aquí, finalment, després de 7 anys de viure amb els Medinaceli i parlant, no sé de què havien parlat, perquè un venedor de vins, bueno, allà va estar. Se presenta amb la reina. Però curiosament es troben a Granada, i aquí fan les capitulacions de Santa Fe, una mena de contracte notarial, i el Colom diu que vol un notari. Quin notari vol? Joan de Coloma, que era de Barcelona. I també destina el 5% o el 10% a fer una creuada per recuperar el Sant Sepulcre. Sant Sepulcre vol dir el regne de Jerusalem, el temple de Salomó, que després ja veurem a qui està dedicat el temple de Salomó. I si algú no pot esperar una mica, pot agafar Google i buscar primer temple de Salomó i veurà que està dedicat, després us ho dic. Total, que va demanar el títol de virrei a perpetuïtat i va fer el regnat colombí. Va durar uns quants anys, perquè l'any 1535 li van treure, el van acusar d'alguna cosa rara i es va convertir en el virregnat de Nova Espanya. I aquí es van acabar els Balònides allà i van entrar una altra dinastia que després veurem. I aquí es va reconèixer que a l'escut que tenia Colom, per tant, era noble, li van afegir Castilla i León, i jo això no sé, però aquest era el seu escut, segons està en alguns escrits, i això li van ficar al damunt per tapar coses, perquè amb Colom s'han tapat moltes coses. No obstant, hi ha un artista, un pintor, Francisco Pradilla i Ortiz, que va pintar la rendició de Granada, i fixeu-vos que aquí a la dreta no va ficar la bandera d'Espanya, ni va ficar la bandera de la Confederació de Regnes de la Corona d'Aragó. Jo dic Corona d'Aragó. Alguns amics meus no ho troben bé, això. Prefereixen dir Corona Catalana Aragonesa. Jo penso que ens equivoquem. Perquè, a veure, Jaume el Just, jo demà vaig a Santes Creus, allà està enterrat Jaume el Just, que va néixer a València. Jaume I va néixer a Montpeller. I si diem això de catalano-aragonesa, el que estem fent és separar-nos entre nosaltres i llavors és el que volen per acabar-nos de dominar. El que jo dic és que els regnes de la Corona d'Aragó, fins que van entrar els trastàmeres, es parlava occità, basc i català, i ho anirem veient. Però fixeu-vos, aquí a l'esquerra, això és un dibuix d'una enciclopèdia editada al poble que aquest amic meu li diu Madrix, però es diu Madrid. Ho han retallat. Com podeu veure, aquí aquest dibuix està retallat i el de la Corona d'Aragó no surt. Acostuma a passar. El nom de Granada no era Granada. Jo he ficat aquí una transcripció perquè veieu que no m'ho invento. Es deia Iliberis, és un nom basc. O Iber, perquè els bascos també tot ho fan basc. I no, els bascos, si mires a fons, trobes lo Iber i lo Camita. En temps de la cultura ibèrica, el nom del ciutat de Granada és de Iliberis, que vol dir Vilanova. Però, curiosament, també a prop de Ceret, allà al Pirineu, hi ha un poble que es diu Elna. El seu poble Iber era Iliberis, igual que el que ara és Granada. Antigament, el poble Iber es deien Bastetània i tenien la seva llengua que no era el castellà, això que ara en diuen espanyol. Això era, i aquí hi ha la cultura de la dama de Baza, que per cert la va trobar una persona de Caldes de Montbui, aquesta figura, que ara es pot veure al Museu de Madrid. Elna i Granada i Iliberis, com podeu veure, estan en un camí que ara ens resultarà més familiar quan parla de la batalla de les Navas de Tolosa. El llibre de les profecies el deixo pel final perquè és on jo us diré el que penso. Però ara anem a veure Sevilla, que és un altre itinerari, no del que us he dit. Sevilla, com us he dit abans, era un regne, igual que Còrdova, que diuen que aquí, és curiós, perquè diuen que Colom es va tornar a casar amb una dona de Còrdova. No hi vull entrar en aquest tema perquè és molt complex, però sembla ser que el seu fill Ferran va néixer aquí a Còrdova. Regne de Sevilla i regne de Granada, molt bé. Però per què eren regnes? Doncs perquè hi va haver una batalla que va recuperar territori als sarraïns.
Aquesta batalla va ser l'any 1212, uns anys abans de que aparegués la Verge o la Nostra Senyora de la Mercè a Jerez o a Xeret de la Frontera. Mireu, la batalla de les Navas de Tolosa està aquí. Però per què es diu de Tolosa? Doncs perquè els soldats que van vindre, o l'exèrcit que va vindre de Tolosa a Navarra i va vindre de Tolosa a Occitània. Qui van ser aquests exèrcits? Això està a internet, ho podeu consultar. Reis d'Aragó, de Navarra, de Castilla, tal i qual. Va anar a l'Orde de Sant Joan de Jerusalem, un altre dia ja parlarem de Malta, és molt interessant, també. I el rei més important d'aquesta batalla era Pere el Catòlic, de la Corona d'Aragó, que tenia el títol de catòlic perquè el papa de Roma li havia donat. O sigui, era el rei més important de tot l'exèrcit dels cristians. A les enciclopèdies que jo he vist en llengua castellana o espanyola no ho posa això. Posa primer l'Alfonso VIII de Castilla. Ara anem a veure Pere el Catòlic, quan busqueu informació en llibres escrits a Matrix, per entendre'ns, es desconeix el seu lloc de naixement. És curiós això, eh? Moltes vegades quan algú és català no es troba el lloc de naixement. Era català. I va anar a defensar els càtars a la batalla de Muret. Era el rei més important de la Mediterrània. Quan va acabar de vèncer a la gent, als sarraïns, a la batalla de les Navas de Tolosa, va tornar amb l'exèrcit i va anar a Muret, el 1213. O sigui que, com podeu veure, estava lligat tot això. He ficat la bandera d'Occitània, la bandera d'Aragó, perquè no és aquesta la bandera, i la bandera dels Belònides o de Catalunya, Provença, si és la mateixa bandera. L'altre tema que vull parlar de Sevilla és el Castillo de San Jorge. I aquí jo veig que hi ha algú que encara que porti mascareta està somrient perquè no hem parlat d'això i ho coneixia, Sant Maria. Allà a Sevilla hi havia el castell de Sant Jordi i era aquesta ciutat. I el castell de Sant Jordi va haver una batalla per defensar Sevilla i els soldats portaven aquesta... Jo no sé vosaltres, però jo aquí hi veig els 4 pals en blanc i negre. Jo aquí no hi veig la bandera de Castilla, jo veig la bandera de la Corona d'Aragó, o dels regnes de la Corona d'Aragó, que és el que hem parlat abans de les Navas de Tolosa. Aquí també el mateix pintor, Francisco Pradilla, va situar a Sevilla el naixement de Jaume d'Aragó, infant Fortuna. Jo vaig buscar l'infant Fortuna amb una historiadora que tenim aquí. Qui era aquest tio? Aquest era el fill de Ferran i Isabel, que hauria de ser l'hereu de la Confederació de Regnes de la Corona d'Aragó amb la incorporació de Castilla i León. Mireu, aquest quadre, mireu quin detall, que no va ficar la bandera d'Espanya, va ficar la bandera de la Confederació de Regnes, els mateixos 4 pals vermells, Belònides, tota l'estona. I aquí està, el príncep, aquest rei que va néixer, príncep que va néixer a Sevilla, tenia el títol de príncep de Girona i príncep d'Astúries. Mireu, la bandera d'Astúries no us recorda la bandera occitana. Sapigueu que aquest personatge que diuen que va d'Astúries, com es diu? Don Pelayo, li diuen? Doncs la seva dona o la seva filla es deia Esclarmonda, un nom totalment occità, com la que està enterrada al monestir, a la catedral de Girona. O sigui, tenien arrels occitanes. I aquí arribem ja a la tomba de Colom. A poc, després ja... De moment veig que no s'ha dormit ningú, el qual vol dir que el ritme encara va bé. Aquesta és la tomba de Colom. Això es veu de cara, es veu molt clar, Castilla i León. Aquí no es veu tan clar això, però aquí, jo no sé si ho veieu, però aquí els 4 pals ja no els veig gaire, no? Però aquí sí que es veuen, i això ho tenen amagat aquí sota. Això ho podíem posar d'entrada, amb una placa que expliqués què és aquesta bandera. Doncs aquesta bandera és aquesta. Aquesta és la bandera que hi ha sota la tomba de Colom. Jo no sé per què no l'ensenyen més. És més, vaig estar allà i vaig estar escoltant el guia turista. Afortunadament, me vaig aprofitar que havien pagat uns altres, jo em vaig ficar al costat a escoltar sense pagar-li. I explicava que aquells 4 persones són els 4 reinos d'Espanya. Jo pensava, Espanya és un reino o són 4 reinos? Però no els va dir quins eren aquests 4 reinos. No va dir res d'Aragó ni de Navarra, 4 reinos. I els turistes van sortir contents
I us puc assegurar que em vaig esperar i vaig veure que encara li donaven propina al sortir. És a dir, que dir les coses a mitges té el seu premi. I aquí està el Colom enterrat amb avi franciscà. Si algú troba l'autor d'aquest quadre, que m'ho digui, perquè jo l'he estat buscant per tot arreu i no l'he trobat. Bueno, i ara el més bonic. Bartolomé de las Casas va escriure un llibre 60 anys després del descobriment d'Amèrica. I què va dir? Doncs va fer un llibre de la breve destrucció de les Índies i de l'Icor. Però qui era aquest Bartolomé de las Casas? Aquí ja començo a entrar en uns temes nous. Bueno, nous potser no, perquè avui dia ja... Bueno, el cas és que, fixeu-vos el que diu, no? Diu, cuando el rey Fernando III de Castilla conquistó Sevilla en 1948, això va ser com a continuació de les naves de Tolosa, perquè uns van anar cap a Occitània i es veu que aquest va anar cap a Sevilla. Diu, en sus tropas se encontró con un caballero francés. És a dir, aquest rei de Castella estava per allà, a cavall, lluitant contra els sarraïns, i es va trobar un cavaller. No li va dir, hola, i l'altre li va dir, hola, què tal? Pues aquí, mira, luchando. I es veu que un parlava castellà, l'altre parlava occità, pues van dir, pues, ¿qué te parece si tomamos unos vinos después? Pues muy bien, ens van fer molt amics. Però no es coneixien, se lo encontró. Va trobar allí un occità. Però llavors, quan es van fer amics amb aquest senyor que era conde de Limoges, es va canviar el nom. Aquest conde de Limoges es deia Casaux, un nom occità, i es va canviar el nom i es va ficar de las Casas. Si va dir, mira, oye, ¿sabes qué he pensado? Que me voy a cambiar el nombre. En vez de Casaux, me voy a poner de las Casas. Pues me parece muy bien, más español, así, me parece muy bien. Però escolteu, a veure una cosa. Primer, su cruzada no era la creuada del rei de Castilla, era la creuada d'una confederació de regnes d'Europa i el que manava més era el rei de la corona d'Aragó, que era per al catòlic, però bueno. Després diu, se encontró. I al final, fixeu-vos que a Colombo li van dir Colón i al Casals li diuen de les Cases. Jo voldria saber, però jo no m'ho crec que es canviessin ells el nom. Aquí ja truco. Els contes de Limoges, que diuen, no té res que veure amb els llimons, són Llemotges, i Llemotges està aquí, a Occitània. I aquest és l'escut i la bandera d'Occitània. Bartolomé de las Casas va dedicar el llibre al príncep segon d'Espanya. Tota la història de la corona d'Aragó, dels reis de la corona d'Aragó, i aquesta sí que és opinió meva, va quedar adulterada a partir de Carlos I d'Espanya, Carl V d'Alemanya. Quan van entrar aquesta dinastia, que no era belònida, es va traslladar la capital de la cort de Valladolid a Madrid i es va començar a fer servir el nom d'Espanya. Fins llavors no s'havia fet servir. L'han fet servir ells, però Espanya no era Espanya. Aquest home va fer un munt de guerres contra la reforma espiritual d'Europa. Contra qui? Contra tots els que havien llegit el llibre que us he dit de la muntanya de Sió. Tots aquells erasmistes, tots aquells que volien la regeneració espiritual d'Europa van ser titllats d'heretges i els hi va muntar batalles contra Anglaterra, contra França, contra tot, i evidentment contra la corona d'Aragó perquè representava aquesta cristiandat, aquesta mena de cristianisme que, com ja us he dit, estaven molt a València, a Gandia hi havia un nucli molt important, i a Valladolid també, per això va treure la cort d'allà. Però a més, va fer tancar a la seva àvia en un convent presó, acusant-la de boja. No és que estigués boja, és que defensava les idees espiritualistes de la corona d'Aragó, perquè ella era comtessa de Barcelona, ella era princesa de Girona, ella, encara que no era de sang belònida, sí que era de mentalitat i cultura belònida, per la família que venia. I com a comtessa de Barcelona defensava un altre rei. Ella no volia que fos Felip II. Aquí és on s'han començat a escriure i a falsificar la història. I aquí és on s'han començat a escriure falsetats sobre Colom també. El llibre, però, fixeu-vos que encara portava l'escut. Aquest escut després s'ha canviat i se li ha ficat la bandera d'Espanya, aquest escut. Això va ser a partir de Carles, si m'equivoco, Carles, al segle XVIII. Fins al segle XVIII no es va canviar. I ara, abans de marxar de Sevilla, vaig fer una visita turística i vaig visitar los Reales Alcáceres.
La bandera de los Reales Alcáceres era aquesta que veieu aquí, amb 4 pals vermells sobre el fons groc. Doncs va haver una renovació, ho van renovar i ara els han ficat de color verd i blanc. Deu ser més estètic, això, no? Verd i blanc és més ecològic, deu ser per això. Quan vaig anar a veure el barri de la Macarena, hi havia aquest escut a dalt, a la paret, però quan vaig entrar a l'església l'havien canviat. Ara hi ha aquest escut. El que és Aragó i Navarra ho han tret. Llavors jo em vaig fer una reflexió. Els habitants dels 4 regnes d'Andalusia, els andalusos, eren espanyols o van ser espanyolitzats? Espanyoles o espanyolizados? Eren bastetans autèntics o bastetans castellanitzats? Jo tinc una resposta, però encara no la puc dir. També voldria que reflexionéssim sobre un fet. A l'any 1531 hi havia un mapa d'Amèrica amb unes banderes fetes per un portuguès, Domingos Teixeira. Mireu, està ple de banderes amb els 4 pals vermells sobre fons daurat. Aquí jo no veig la bandera d'Espanya. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que ens l'han canviada. I ara, el llibre, per mi, més important. A mi, de Cristòfol Colom, bé, podem parlar d'on va néixer, però és que ell va escriure un llibre. Millor dit, li va demanar al seu fill que el copiés. I ell va escriure un llibre amb un amic seu que es deia Gorritio. Jo he titulat això L'ideal dels cristians del Renaixement a Europa. Sí, evidentment, Cristòfol Colom formava part del gran moviment del Renaixement. Igual que Leonardo da Vinci. Igual que els papes Borgia. Els papes Borgia també tenen arrels occitanes. El Renaixement i la mística cristiana d'Europa és això el que jo he trobat en Cristòfol Colom. I penso que això és el que en aquests moments està renaixent a Europa. I fixeu-vos que tot això s'està veient en la democràcia i que també hi ha una contrarreforma democràtica que dona més importància al que diu la llei que no pas al que diu l'esperit que ens fa pensar. És el mateix, hi ha un paral·lelisme. Si algú vol conèixer Colom tal com jo l'entenc, ha de llegir aquest llibre. I aquest llibre el tindrem aquí al Real Cercle Artístic, amb aquest espai que dedicarem a l'espai Cristòfol Colom. O sigui que el podreu consultar i segurament, com que farem conferències, farem una xerrada específica. I és d'això del que vull que es parli. En quina llengua parlava, qui era Gaspar de Gorritio, com és que a Colom no l'han fet sant? També com és que a Colom se'l considera un genocida. Ahir vaig rebre una pregunta d'un amic que em va dir, escolta, és que m'han dit que Colom estava enderrocant els seus moviments, que era un tirà i tal i qual. Després en parlarem. Si voleu el temps de preguntes, aquesta pregunta he demanat que me la facin i ho comentarem. Centrem-nos, doncs, amb la muntanya de Sió i els reis hispans. Colom volia restaurar i que s'ensenyés el que és la muntanya de Sió, i aquí s'hi puja filosòficament amb una escala que és el símbol que tenim a Catalunya amb Ramon Llull, Sibiuda i Pujols. I també amb Gaudí. Hispània era això. Colom, quan parlava d'Hispània, no deia res de castellà. Hispània era això. La Tarraconense i la Hispània City, a Madrid ni apareixia. Algú m'ha comentat abans que relacionava Tolosa amb els visigots, i té raó, sí. I quina cultura tenien? La cultura que tenien els visigots, jo l'he remuntat fins als exiliarques jueus de Narbona, que eren avantpassats de Guifré el Veloç. Un d'ells es deia Salomó de Narbona, i d'aquí ha anat pujant fins a Salomó. I té raó, sí que tenen relació. Però ens ho han explicat bé, això? Probablement no. Una vegada més, jo quan parlo de Colom, i així ho faré sempre, a partir d'ara jo em referiré a aquest llibre, el llibre que explica Sió. I si algú parla de la pel·lícula Matrix, i que si Sió cap aquí, que si Matrix... No. Això, el que va fer aquesta pel·lícula tenia molta cultura. O les dues germanes, o germans, perquè van canviar de sexe, si tinc entès. Aquí sí que està el secret de Colom, amb aquest pensament. I ara anem a buscar qui era aquest Gaspar de Gorritio, que això me sembla que és divertit. Primer, el llibre aquest, que el va fer en companyia de Gaspar de Gorritio, té 84 fulls.
d'aquests 84 fulls n'han arrencat 14. Veig que ho saps. I referent als folis desapareguts, al foli 77 hi ha una nota afegida per un bibliotecari que no se sap qui és, podia ser Gaspar de Gorriti o podia ser un altre, diu: mal feu qui furtà d'aquí aquests fulls, perquè era el millor de les profecies d'aquests llibres. Jo, en aquella època, l'any 2003, quan vaig fer la xerrada aquí, estava estudiant basc. I a mi em van ensenyar que Gorriti, en basc, vol dir vermell. I a més, també estava en contacte amb unes amistats que feien una revista a Torroja de Segarra que es diu Terra Rubra, perquè el nom Terra Rubra està relacionat amb Colom. I em va cridar l'atenció, vaig pensar, a veure si té alguna relació, no? I vaig buscar, com sempre faig, i avui ho he fet aquí, mentre feia un cafè després de dinar, que algú m'ha dit no sé què de Colom Gallego, i dic, al poble aquest hi havia un convent, i evidentment, convent de mercedaris i convent franciscans. Doncs vaig trucar a Pamplona, el convent dels franciscans de Pamplona. I em va sortir una veu i em va dir, Egunon, jo com estudiava, mira, practica una mica. I li vaig dir, Egunon, servudus. I diu, oso ondo, etazu? Jo dic, oso ondo, ere bai. Nire ixen a Jordi da eta katalan na, jo em dic Jordi, soc català, euskaraz hitz egiten dut, baina oraindik ez dut, perdoneu, és que feia molts anys que no parlava basc. Ondo hitz egiten? I em contesta, hola Jordi, sí que em parles bé l'euskera, però ja em pots parlar català, quina alegria parlar català. Jo vaig estar 4 anys a Catalunya, Jordi, i tal. I jo vaig pensar, carai tu, a Catalunya normalment quan parlo català em contesten en castellà. I ara resulta que parlo en basc i em contesten en català. A partir d'aquí vaig estudiar com un boig basc. I ara quan parlo basc hasta m'emociono. El cas és que vam estar parlant en català, perquè ell parlava el català millor que no pas jo el basc, i li vaig explicar, mira, és que estan buscant allà un frare allà baix que va fer un llibre en Colom que es deia Gorritio, i l'estan buscant a Novara, a Itàlia, i fa segles que el busquen i no el troba ningú. I a mi se m'ha acudit que pot estar relacionat amb Gorri, vermell. Ah, sí, claro, aquí hem tingut monjos de Gorritio. Dic, existeix Gorritio? Diu, sí, Jordi, aquí hem tingut monjos que són de Gorritio. Dic, doncs... I parlen, i vaig buscar Gorritio, no? I em va sortir això. És curiós. Jo dic, altre cop els 4 pals vermells, la bandera dels Belònides, la bandera dels comtes de Barcelona, de la Corona d'Aragó, del Regne de Provença, i alguna més. Perquè ja sabeu, alguns d'aquí sabeu que jo vaig fer un llibre sobre les 4 columnes i explico que això està relacionat amb el temple del déu Baal. Per això em van censurar. I sí, aquestes 4 columnes són el temple de la deessa Atenea Niké, de Grècia. Aquestes 4 columnes les veureu a Palmira, a la deessa Astarte. Les veureu també a la Casa Blanca, on està el president dels Estats Units, també hi ha 4 columnes. I molta gent no veu la importància que té que representin els 4 elements de la creació, però ho té, tingueu-ho present. Si algun dia us interessa el tema, ja sabeu que aquí farem tertúlies i podeu vindre a consultar sempre el que vulgueu. Però fixeu-vos, Gorriti està a prop de Tolosa, de Navarra. Aquí està a prop de Pamplona. A Pamplona hi ha una festa que és molt famosa, no? Si jo dic Pamplona, tots associem a la festa dels toros, no? Com es diu allò que fan la Sant Fermín, però té un nom, no? Bueno, allò... Com? Això, bueno, sí, exacte, l'encierro de Sant Fermín, que bueno... Escolteu, Sant Fermín ve de Tolosa de Llenguadoc. Si aneu a Tolosa de Llenguadoc, a la Basílica de Sant Cernín, veureu que Sant Cernín està relacionat amb una llegenda d'un toro, està relacionat amb una borja negra que es diu Tuir, i està relacionat allà amb Sant Fermín. O sigui que tot això ve d'Occitània. El que passa és que el significat del toro no és que allà no hi havia toros com estan aquí. El toro representa la constel·lació de Taure. I tot això ens porta a una cultura que és el que s'amaga realment. No és que s'amagui la identitat de Colom, no. El que s'amaga és el seu pensament, la seva mística. Això és el que s'amaga.
Bueno, doncs ja vaig trobar Gorriti. Això va ser l'any 2009. Però ara, és curiós, estava preparant ja... Bueno, encara no havia començat a preparar, però jo he passat una pandèmia i m'ho he passat... He conegut uns amics a Badalona que ens trobem un dia a la setmana, un dia al mes, i fem tertúlies i vam parlar de Colom. No sé per què una persona va dir, escolta, no sé què de Colom, i vaig pensar, hi som, tornem a ser de Colom. I total, que me va arribar una notícia d'un diari de Navarra, de Madrid, d'Aragó, de Sevilla, que deia Cristóbal Colón Agote Navarro, i jo vaig mirar al YouTube aquest documental i vaig veure... Primer, els agotes són, en català són els cagots, i els cagots eren picapedrers. La majoria d'ermites i esglésies estaven fetes per ells. I vaig mirar el vídeo i veig aquí, evidentment, mireu, aquí posa una de les teories defiende que Colón podia ser de Baja Navarra. I jo aquí, jo no sé vosaltres, però jo aquí veig Colom, jo no hi veig Colón, jo veig C-O-L-O-M, no hi veieu una M? És que és una M, no, això? Si aquí posa Colom, per què diuen Colón? Però a més, aquí diu que és M. Bernat Seynor d'Ou Colom. I això figura al llibre de censos de la població de la Baja Navarra. I ara estan dient que Colom era d'aquest poble, Ainice Mongelos. Bueno, aquest poble on està? Aquest poble està a Occitània, està aquí. I no està molt lluny de... Bueno, està a 2 hores de Gorriti. Però, per què li diuen aquí Colón? Per què li diuen tot? Fixeu-vos bé. Aquí diu Bernat. Seynor. Seynor és basc? No, no és basc. És occità. Dou no és basc. I Colom, ja hem vist abans que hem trobat molts coloms a Occitània. Per tant, ara fan córrer la teoria de que Colom és basc. I amb aquest senyor que diu això, està sortint, l'he vist a la tele, l'he vist als diaris. Si jo dic el contrari, us asseguro que no em cridaran en cap d'aquests llocs a parlar. Llavors aquí, Colom tenia un llibre, igual que havia escrit un llibre, en tenia un que el llegia i gairebé se'l sabia de memòria, que era la Bíblia. I què diu Colom de la Bíblia? Que té 4 nivells de lectura. La Bíblia no es pot llegir literalment. La Bíblia té 4 nivells, i un nivell és místic. I si no has pres la pastilla vermella, no entendràs la mística. Per això us he parlat al començament d'això, no l'entendràs. I això, bueno, potser algú sí, però normalment no. Llavors, la Bíblia té 2 interpretacions. Una és que diu l'Antic Testament que Déu és Javé, i una altra, que és el Nou Testament, que diu que Déu és el Pare Celestial. I aquí està el quid de la qüestió. Quan un es converteix del judaïsme al cristianisme, té alguna cosa a veure que canviï l'Antic Testament pel Nou Testament? Jo ho deixo com a pregunta. En el seu moment farem una conferència i parlarem específicament d'això amb una persona que sap molt més de cultura judaica que jo i estareu convidats i se us comunicarà perquè pugueu vindre. Aquesta per mi és la qüestió. La qüestió és si hem de seguir la llei o hem d'obeir i donar testimoni de l'Esperit. Aquí està el secret. Bueno, jo he fet un llibre. He fet un llibre que es diu 12, que si algú està interessat, he portat algun exemplar. I aquí explico, a part de que l'estructura del llibre està basada en aquesta concepció dels 4 pals, foc, aire, aigua i terra, i a cada lloc hi ha una temàtica. El que jo he volgut dir amb tot això no ho puc dir clarament, entre altres coses perquè ho he provat i no serveix de res. Ho ha de trobar cadascú. Tinc amics que l'han llegit i jo he vist els diversos nivells d'interpretació. I tinc algun amic que m'ha dit que no ha entès una cosa, després m'ha trucat, que he vist una pel·lícula i m'ha dit, Jordi, això no és... És això el més important. Però el més important no és el que jo diga sobre aquesta tradició javeïta i la tradició joanita de la que parlo. Ni tampoc el fet... Es diu 12
perquè, fixeu-vos, 12 és l'estructura de l'univers segons Plató. I quan els monjos franciscans fundaven un monestir, demà amb uns amics anirem a veure el monestir de Santes Creus. Va ser fundat per 12 monjos occitans. Tenim previst anar a veure el monestir de Poblet. Va ser fundat per 12 monjos de la Selva, Occitània o Catalunya Nord. Aquests 12 monjos de Poblet, al cap d'uns anys, van anar a fundar el monestir, que ara es diu Monasterio de Piedra, però allò ho van fundar monjos catalans i occitans de Poblet. I és el Monasterio de Nostra Senyora o Santa Maria de la Piedra. Quan van anar amb Colom a Amèrica van sortir 12 monjos, que ho podeu veure, franciscans, que són coneguts com els 12 que van fundar a Nueva Espanya. S'ha de matisar qui eren aquests. I també van anar 12 monjos de Montserrat amb el viatge de Colom i el monjo més important era el pare Boïl. Jo el que he volgut deixar constància és que a mi Colom m'ha portat a una concepció cultural i m'he trobat, potser us sorprendrà, jo a la contraporta del llibre he ficat una frase del pare de la física quàntica, a mi m'ha portat a la física quàntica, ara no estic estudiant basc, estic interessat en la física quàntica i per un aspecte espiritual. I us diré la frase aquesta que va dir aquest Heisenberg. Volem que la vida espiritual renaixi i torni a florir al nostre voltant, que a Europa neixin altra vegada els pensaments que determinen el ser de l'univers. Volem que els nostres joves, a pesar del confús i tèrbol remolí dels fets del món extern, es sentin il·luminats per la llum espiritual d'Occident, i això ho va escriure el pare de la física quàntica, Werner Heisenberg, en un llibre que es diu La imatge de la naturalesa en la física. A mi em sembla que per entendre el que ha dit aquest físic, si llegim aquest llibre que llegien els franciscans, ho entendrem perfectament. I a mi em sembla que aquest és l'ideal que, segons Valentí Almirall, tenia la Confederació Aragonesa Catalana dels Regnes de la Corona d'Aragó, on s'hi parlava occità, basc i català, que actualment l'hem oblidat. Jo he volgut deixar aquesta frase perquè per mi parlar de Colom és parlar d'una qüestió espiritual. I ara ja només em queda convidar-vos a que, com que farem aquest espai Cristòfol Colom, doncs que sapigueu que podeu contactar amb nosaltres. De moment hi haurà una sessió de 60 llibres que es podran consultar. Hi haurà el llibre de les profecies, hi haurà el llibre de la història de l'Almirante i molts llibres més. Quan es faci aquest espai ficaré una relació dels llibres que jo considero més importants per entrar al tema Colom i no perdre el temps, perquè clar, hi ha molts llibres que jo a vegades m'espanto del que llegeixo i ja no us puc dir res més, només que donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies i ara fem el torn de preguntes.